Hola i benvinguts al meu canal de cuina. Soc l'Oleguer i en aquest vídeo us ensenyaré a fer un bon fricandó, una recepta tradicional catalana que ens aporta proteïnes, sobretot grasses de la llata, fibra i vitamines de les verdures i a més és un plat perfecte per gaudir en família. Els ingredients per fer aquesta recepta són 3 branques d'api, 2 porros, 3 tomàquets a penjar, 3 pastanagues, 3 dents d'all, 2 cebes de figueres, avellanes i ametlles, 1 quilo de llata, 250 grams de bolets, aquí tinc 750 ml de brou de pollastre, una mica de julivert i finalment vi negre. Comencem a fer el fricandó. A la cassola ja he posat a escalfar l'oli i ara anem a preparar la llata. Per fer-ho, primer en repartirem unes quantes sobre una fusta i amb l'ajut d'un ganivet les aixafarem perquè ens quedin ben primes. Per banda i banda. Un cop ja estan aixafades, toca condimentar-les amb sal i pebre. També per banda i banda. Primer una cara. Ara posem la pebre. Escampem. I ara el mateix per l'altra banda. Ho escampem bé i un cop ja les tenim condimentades i ben aixafades, toca enfarinar-les. Li traiem l'excés de farina. Ja tenim la llata enfarinada i l'oli ja està calent. Ara hem de marcar, repeteix, només marcar per banda i banda la llata. Llavors la traurem i la posarem en un recipient que el tinc aquí preparat per guardar-les. Aquí tinc unes tisores perquè si en algun moment se'ns plegués la carn, si fem el tall a les tisores, això permet que la carn torni al seu estat original. Un cop ja estan ben marcades, per banda i banda, ja les podem retirar en el recipient. I les tapem amb una tapa, per favor, que vagi bé. Aquest procediment l'haurem de fer amb tota la llata. Un cop ja hem acabat la primera cocció de la llata, per tal que ens quedi més ferma, la tapem i ja la podem reservar. Ara el que toca és utilitzar totes aquestes verdures. Per tant, primer les hem de pelar. Un cop ja hem netejat i pelat totes les verdures, excepte el tomàquet, que el reservarem per més tard, ja podem començar-les a tallar. Però abans encendrem el foc al mínim i hi posarem els 3 grans d'all. Foc al mínim i ara sí, ja podem començar a tallar. Comencem per la pastanaga. Un cop ja tenim la pastanaga tallada ben petita, la posarem a la cassola. Continuem amb el foc mig baix. Agafem una espàtula, l'escampem bé. Amb el foc mig baix no, amb el foc baix. I anem a tallar la ceba. La tallem ben petita, igual que la pastanaga. Quan ja tenim la ceba ben tallada, ja la podem posar juntament amb la pastanaga. Recordeu que mentre talleu tenim això al foc, per tant hem d'anar remenant de tant en tant.
Ara toca l'api. També ben petitet. Ja tenim l'api tallat ben petitet i el posem juntament amb la ceba i la pastanaga. La remenem bé i ja per acabar només ens quedarà tallar els dos porros. Parem un moment al vídeo perquè anem a fer una comparació econòmica i nutricional entre un fricandó amb bolets casolà i un fricandó amb bolets comprat. Com podem observar, econòmicament, el fricandó casolà ens surt a 1,44 € per cada 100 grams, mentre que el comprat costa 2 € amb 10 cèntims. La diferència és d'aproximadament un 31%. Per altra banda, nutricionalment, trobem diferències interessants. El casolà porta fibra gràcies a les verdures i a la picada, mentre que el comprat té més proteïna per 100 grams. En part perquè proporcionalment conté més carn. En global, em quedo amb el casolà, surt força més barat i aporta més fibres gràcies a la quantitat de verdures, tot i que el comprat té més proteïna i menys sal. Us animo a cuinar a casa. És més fàcil del que sembla i ens permet decidir millor el que mengem. Un cop ja tenim totes les verdures dins la cassola, amb el foc ben baix hem d'aconseguir que les verdures comencin a suar. Per tant, han de passar d'estar així a estar així. Un cop ja tenim les verdures d'aquest punt, ja hi podem abocar el julivert prèviament tallat, ratllar els tomàquets i un cop ja tenim el tomàquet ben ratllat i tirarem una mica de vi negre. Ara el que necessitem és canviar de temperatura. Per tant, apujarem el foc al màxim i esperarem que s'evapori. Un cop ja s'ha evaporat tot l'alcohol, hi tirarem aigua fins a cobrir les verdures. I tirem aigua perquè la seva funció és rescatar tots els sucres que han deixat les verdures per les parets. Ara tornem a baixar el foc al mínim i deixem fer xup-xup. Aquesta recepta requereix de molt temps i molta paciència, però el resultat val la pena. Com ja sabeu, el bo es fa esperar. Un cop ho tenim a aquest punt, que ja no queda pràcticament aigua, ja ho podem triturar. Un cop ja hem triturat les verdures, ja hi podem posar el brou de pollastre prèviament escalfat juntament amb les verdures. I ja hi podem posar la llata que havíem reservat.
Quan comença a fer xup-xup, taparem el fricandó quasi del tot i el deixarem fer aquest xup-xup uns 45 minuts amb el foc el més baix possible. Quan ja han passat aproximadament 35 minuts, ja hi podem afegir la picada que l'he fet amb els 25 grams d'avellanes i ametlles juntament amb una mica del sofregit del fricandó, i també ja podem afegir els 250 grams de bolets. Ara amb molt de compte ho anem remenant. Un cop passats els 45 minuts ja podem tancar el foc perquè aquest fricandó ja està llest per ser degustat. I aquest és el resultat final, un fricandó amb el gust tradicional de sempre i ben melós. Si us ha agradat el vídeo, no oblideu deixar un bon like i subscriure-vos al canal. A part, em farà especial il·lusió llegir els vostres comentaris tant de dubtes com de la vostra experiència fent aquest fricandó. Ara sí que sí, ha arribat el gran moment. Buah, està ja sol. Un bolet. Es fa la boca, sense paraules. Moltes gràcies i a reveure.